Es un somni fer realitat. Moltes gràcies per la vostra ajuda. Porquera. Som els millors d'Europa. Visca el Barça i visca Catalunya. Porquera li ha llançat uns confetis mentre parlava, posant un nerviós, però ni així, tu. Atenció, Pep. Qui serà el següent? Atenció, Pep. Mira, ha apartat la copa de mentida, eh? Ha apartat la de mentida. Molt ben fet, molt ben fet, perquè aquí no pintava res. No us podeu imaginar lo maco que està a l'estadi des d'aquí baix. No us ho podeu imaginar. A veure, tres coses. Primera, després del que hem viscut pels carrers de Barcelona, si, i després venir aquí a l'estadi i veure com està l'estadi, si no ens ve un atac d'importància, serà un miracle. Per tant, en els pocs sis dies, en els pocs temps, si fem el ridícul amb paraules o amb fets, espero que ens perdoneu. Segona cosa. Heu de saber, els que esteu aquí, que ahir hi van haver una mica més de 20.000 persones allà a Roma que van fer emudir a tota la gent del Manchester. Ho heu de saber. La gent que està tornant de Roma, els hi direm tot el que hem viscut pels carrers de Barcelona i el que passa avui a l'estadi. Gràcies a tots. Tercera cosa. Avui no elogiaré els jugadors perquè si no la tasca de l'any que ve serà més dura. Avui he d'elogiar tota la gent de l'estaf, els que van de marrón, que són ells els que cuiden cada dia, com si fossin els seus fills, aquests jugadors, perquè aquest jugador només es dediqui a fer la seva feina, que per cert la fan molt bé. Un aplaudiment per ells. L'últim, acabo. De veritat que acabo. Permeteu-me aquesta llicència que em ve molt, molt, molt de gust de dir-la. Ciutadans de Catalunya, ja la tornem a tenir aquí. Visca el Barça i visca Catalunya! No paris mai. Impecable. Paraula de Pep. M'ha semblat aquella pel·lícula, Braveheart, quan dona aquelles lliçons abans de... aquelles speeches abans d'entrar en combat als seus guerrers. Espectacular, Pep Guardiola. La gent s'ha quedat embudida. De fet, ara la gent l'ovaciona. Guardiola. Estava molt emocionat, eh? El micròfon ha anat a parar a les mans de Víctor Valdés. No podem parlar paraules pel que estem sentint avui. Cantarem una cançó tots junts. Visca el Barça i visca Catalunya! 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 Gràcies a tots. Moltes gràcies. Busquen Piqué. Així el busquen. El Víctor té raó. Per això juga ell i jo no. Però li passaré el micro a una persona que estava esperant que parli avui, que és el Gerard Piqué.
moment Piqué de la nit, eh? Bona nit a tothom. N'hi ha que estan votant, eh? N'hi ha que estan votant. És un orgull estar aquí amb tots vosaltres. Com ha dit el Pep, ja la tenim aquí. El que vam viure ahir és algo inolvidable. És un any històric i a lo millor ara no ho valorem com el que és. Però us dic que nosaltres, la plantilla, l'estaf, tots els que formem part de tot aquest club, sabem el que és fer el triplet. Mai ningú equip espanyol ha fet el triplet. I som els primers. Això ha quedat clar. Això ha quedat clar. Tot l'equip ha estat molt orgullós d'això. A partir d'ara, jo crec que sobren les paraules i els càntics és el millor que hi ha. Així que... 1899! Va néixer un club que porto al cor. Blaugrana són els colors. Futbol Club Barcelona! I tot el Camp Nou vota. Això són molts anys aquí a casa, eh? Molts anys al Camp Nou com a aficionat. Avui no repetim això de la moto. Jo no sé si algú d'aquí vol parlar, si no seguirem amb els càntics. Algú voluntari? S'ha fet amunt el micròfon ara. Ara ningú vol parlar. Li perdonarem l'entonació, eh, Piqué? La gent vol que surti... Xavi, Xavi. Deixa la paraula al segon capità, el Xavi. El millor jugador de la final. Vull dir en veu alta que sí que hem fet història. Ara ho podem dir en veu alta. Hem fet història. Avui també ens heu tornat a demostrar que el Barça és més que un club. Ha sigut un plaer fer la rua amb tots vosaltres i venir al Camp Nou a celebrar-ho. És un orgull, avui més que mai, ser culer i ser català. Visca el Barça i visca Catalunya! I ara aquí. Alguna cosa està preparant el Messi, una cúmbia. Messi està avui desconegudíssim. Atenció a Iniesta i a Messi, que estan desconeguts, eh? Aquest timbal li ha robat els de l'elèctrica d'arma, no? Mira, veiem la Puente Villa. El públic demana més, eh? No. Però Iniesta té el micro. Andrés. Andrés. Bona nit, afició! Visca el Barça! Visca Catalunya! Visca! Vagin a trencar ara, eh? Espera, endavant. Gràcies a vosaltres. Sóc l'home més feliç del món. Aquestes copes
principi. Si voleu més, que el míster siga més anys. Quin missatge, eh? Buona nit, curat!